Molt bona nit a tothom i moltíssimes gràcies per estar aquí aquesta vegada en aquest directe on estarem fent sessió de terror. Com podeu veure tenim aquí un parell de carbasses. Un parell de carbasses perquè està a punt d'arribar Halloween. Us agrada Halloween? És hora del terror? A mi m'encanta el terror i m'encanta Halloween, però m'agrada un terror molt soft. D'aquest que és de jugar puzzles, d'aquest que és d'anar passant el rato i que és molt més psicològic. Ja veig que us aneu comentant i connectant, no comentant, també feu comentaris, esteu connectant i comentant les dues coses a la vegada. I bona nit, i res, tu ja saps aquí que ja havíem estat jugant i hem estat fent aquest joc de terror que es diu Bring of the Consciousness. Jo crec que a final de setmana m'acabarà sortint el síndrome de Dorian Gray. A mi m'agradaria dir-lo de títol, és el síndrome de Dorian Gray. D'acord? Jo crec que és molt més fàcil de pronunciar i molt més català, no? També podríem buscar un tipus de traducció. Però bé, aquí estem en aquest videojoc, un videojoc que és de point and click, un videojoc que és de terror, un videojoc que està basat, no té gaire res a veure ara per ara amb el que seria el llibre de Dorian Gray, però sí que és veritat que és bastant interessant, no? Que és un videojoc on hem d'estar buscant i resolent puzzles, agafant objectes, deixant els objectes i buscar altres objectes per aconseguir altres objectes i després anar desbloquejant habitacions i rescatar la nostra estimada Anna. Aleshores, doncs, res, el daurat gris. Bueno, també seria una bona traducció. I res, ara començarem i dir això, dues coses. Primer, si s'escolta bé, aviseu-me si hi ha algun problema dins l'Audi, no, dins el tema de l'Audi, perquè si jo he tingut ara alguns problemes, sempre tinc alguns problemes, però a vegades de tant en tant es desconnecta de cop perquè es toca algun cable i falla, o se sent massa alt, o se sent massa baix, o a mi no se me sent, o la música és massa forta, o el micro, jo què sé, sempre hi ha algun problema. Tot i així jo he estat fent proves anteriorment, però sempre passa que algunes vegades doncs falla, són coses del directe, si no seria el directe, un directe sense fallos no seria un bon directe. I res, la segona és que m'ajudeu a resoldre aquest puzzle, tu ja ho fas, i que per poder avançar, perquè a vegades m'encallo i sembla una mica allò, una mica així que me quedo com mirant i no sé molt bé per on avançar. Aleshores sempre doncs, tot el que serien ajudes legals o fins i tot les il·legals doncs serien benvingudes. I res, doncs anem a començar i començarem ara en aquests moments en aquest videojoc i veurem a veure què tal i com ens trobem. Anem a veure! Comencem aquí, com deia jo, el que em fa molta gràcia és que hi ha Hola Gisela i el meu nom. Vale. I res, començarem a jugar, a veure què passa. No me'n recordo molt bé com anàvem, però sé que estàvem... Que havíem anat avançant, encara estem en el capítol 1, això sí que... No, bueno, a vegades, doncs, jo què sé, es poden... Sí, bueno, jo no diré, no, digueu-me pistes il·legals, per favor. No, bueno, sí, si veig que la cosa no funciona i que ens estem encallant molt i que no hi ha maneres, doncs ara per ara els puzzles són bastant fàcils i no han costat gaire, però esclar, sí que és veritat que estem a l'inici del videojoc, no fa ni més d'una hora i ahir, per exemple, doncs vam estar 15 minuts que vam estar xerrant, o sigui que entre 15 minuts que estem xerrant i 15 minuts més que estem intentant buscar o el que sigui, doncs ja que passa l'hora rapidíssim. I res, anem a fer un remember d'inventaris, que remember d'objectes, remember d'inventaris no, remember d'objectes. Que estic espessa. Vale, una bola, una galleda, una mopa, una escombra, una altra bola negra, unes estisores, una pieza de mosaico de madera, una peça de mosaic de fusta i un eliminador d'òxid, que no sabem cap d'aquests per què serveix. Comencem bé, gent, comencem bé. Doncs res, tenim aquí, que aquí hi havia, si no us en recordeu, hi havia el malo maloso, hi havia el dolent aquí, i aquí no podem passar, s'ha de desactivar la trampa per continuar. No se sap. Aleshores hi ha dues portes, aquí hi havia el mort,
no? Que s'havia obert amb l'ull, hi havia un ull mecànic, no era un ull de veritat. Jo m'imaginava un ull de veritat, allò sanguinari, però m'ha fet una mica de fail la cosa. I l'ull i la porta. I anem a mirar, potser amb un cop d'escombra podem treure el foc. Deixo de dir tonteries i anem... Extraño. ¿Qué hago ahora? Bueno, doncs... Suggerències? Doncs sí, seria interessant, fer la barbacoa. Seria fer barbacoa. O per coure les castanyes, no? Perquè aquesta setmana és molt de castanyes, no? Més que una barbacoa. Podríem coure aquí unes bones... Fer les castanyes en comptes del forn, els foguets aquests de la trampa. Doncs anirem mirant, no? Sí, les castanyes. Per al dia de Halloween aquí estarem fent el Castawin. Hi haurà una miqueta de castanyes com l'any passat, i com fa 2 anys no, l'any passat sí, hi havia Castawin, i disfressats, i com d'acord? I amb castanyes, d'acord? Que ho sapigueu, menjar, jugar i parlar, sobretot parlar i menjar conjuntament és bastant incòmode, però bueno, com que és el Castawin, no, no, panellets no, per al vespre és com raro, no? És com raro. Però bé, no sé quan cau, no queden gaire per les castanyes, però bé. Sí, el que sí que estic pensant és el disfraç que em posaré. Això sí. Em sembla que ja tinc alguna idea, també tinc un disfraç per la partícula, que està aquí dormint, com sempre a aquesta hora ja sap que és l'hora d'anar a dormir, però ja té un disfraç també. I me falta el meu també, però em sembla que jo ja el tinc jo. I potser, ja veurem, tinc bastantes, ja veurem, estic molt emocionada per això. Però bueno, anem a pel joc i anem a avançar en el joc i no us vull... No vull disfressar-me d'un personatge del joc meu, és una mica narcisista això, No, és com... No, perquè... No, a més, jo mato tots els personatges. No és veritat. Però sí que no és algo que... No faria. Només, mireu, una vegada només em vaig disfressar del meu personatge i no ho tornaria a fer mai més. Em vaig fer de cosplayer, però no ho tornaria a fer mai més. Mai més. No és algo que m'agradi. No, és molt senzill, el personatge no té més. Doncs res, continuem i anem a jugar. Anem a jugar perquè, veieu, aquí tenim el mort. Anem a mirar si hi ha alguna coseta. Aquí hi havia... Potser podem aquí, amb les tisores, què us sembla? No. Amb la galleda. Potser es pot combinar... Crec que l'examinador d'òxid podria ser alguna idea del que podríem fer aquí, no? Hi ha alguna que hàgim trobat oxidat? Bueno, per als que no... Ah, mira, anem a inspeccionar això perquè no havíem inspeccionat. M'encanta això que s'està movent, vale? És molt tòpic. Ahà, ja sabem les boletes! Boleta, 0, 1, 2... 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ara el que ens falta és la boleta 1 i la boleta 7. Ja us he dit que no són gaire difícils aquests puzzles, ara per ara, no? Del 0 al 9, 1, 2, 3, 4, 5, van tots per ordre, però després hi ha com una coseta per aquí que no tenim... A veure, objectes, galleda, escombra, sembla que vagin juntes, tisores, ni idea... Per tallar, vamos. No sé més. Una peça de mosaic. Anem a mirar mosaics de madera. Aquí hi ha molta fusta. I això pinta... A veure... Ai! Ara... Res és gratuït, necessita una moneda. Necessitem una moneda. I qui no necessita una moneda avui en dia? Qui no la necessita? Qui no la necessita? Ep!
Pacient 213, resum del diagnòstic. El pacient està enfadat i depressiu, està rabiós i depressiu, perquè està envellint. Ho veieu? Síndrome de Dorian Gray. No vol envellir. Està obsessionat amb la seva joventut i aspecte perduts. I pensa que això el fa menys home. També mostra períodes d'eufòria identificable amb mania durant els que perd el control, per després submergir en una profunda depressió. Això se'n diu, parlant dels jocs que he fet, això és un trastorn de bipolaritat, per al que sembla aquí. És interessant que el pacient estigui obsessionat amb l'antiheroi de Dorian Gray. Ens trobem davant d'un cas de síndrome de Dorian Gray. Potser existeix aquest síndrome? Si algú sap si existeix aquest síndrome, que m'ho digui, aquí que ho escrigui. Existeix aquest síndrome? Vale? Jo no ho sé, però podria ser. De totes maneres, que hi hagi uns canvis, és molt trastorn de bipolaritat. De totes maneres, perquè el que sí que tenen aquesta gent amb aquest trastorn és uns canvis d'humor en què un et sents com una espècie de déu i després els altres doncs estàs absolutament enfonsat. Continuem. També es comunica amb normalitat, és molt persuasiu, ja que causa problemes en l'hospital que haurem de solucionar. Va estar estudiant anatomia humana i embalsament, perquè la seva reserva entorn a aquest em preocupa molt. Diagnòstic, psicosis maníaco-depressiva amb paranoia. Jo, em sembla, la paranoia aquí no l'ha comentat gaire, però bueno, psicosis maníaco-depressiva podria ser. En fi. Ui, bona nit! Ostres, quanta gent! Moltíssimes gràcies, Pol! Ostres, quanta gent! Bona nit! Bueno, estem jugant aquí al síndrome de Dorian Gray, ho direm així, és un videojoc de point and click de terror, i per al que els agrada doncs, que estiguem parlant i estiguem jugant, doncs us podeu quedar aquí. Si us agrada, subscriviu-vos, jo em dic Gisela, per si no em coneixeu, i res, moltíssimes gràcies, quanta gent que divertit, que guai, no? Que us sàpiga, no acostumo a tenir gaire gent. I res, estem aquí, jo sempre demano que m'ajudeu a les pistes, estem encallats, i tenim aquests objectes, i d'aquests objectes doncs estem aquí resolent puzzles i xerrant, d'acord? Estic de dilluns a divendres de les 10 a les 11. Em faig una mica de promo cada vegada que hi ha moltíssima gent, alguns em coneixereu. Bueno, alguns em coneixereu i res, doncs, si us agrada guai, i si no, doncs un altre dia jugaré un joc una miqueta més interessant per vosaltres. Doncs res, continuem jugant i, bueno, no sé si soc la millor dissenyadora de videojocs en català. De totes maneres, sóc una de les poques dissenyadores de videojocs en català. Si no, més no, mira, l'altre dia, l'any passat estava al Saga i era l'única que estava allà de dona i menys de dissenyadora. O sigui que no n'hi ha gaires, no? Però potser sí, aleshores. Res, doncs inspeccionem, tocarà inspeccionar, vale? Tocarà inspeccionar i veurem a veure què... Aquí. Has encontrat un objeto que puede ser útil. Has trobat un objecte que pot ser útil. Un destornillador! Sabem el destornillador. Tenim una idea de on es pot trobar un destornillador. Hi havia una tapa que deia necessito un destornillador. Aquest és fàcil. El que passa que no sé on està ubicada. Vale? Aquí tenim una palanca que no està funcionant i ens falta una moneda. Ens falta una moneda, o sigui que si algú troba una moneda, que m'avisi. Potser... haurem d'anar a diferents habitacions, probablement la trobarem més abans, excepto aquest any el Saga no ho crec que hi vagi, l'any passat hi vaig tenir l'estand amb el videojoc. Aquest any és que és molt cansat perquè estic jo sola allà a l'estand, aleshores em cansa molt, he d'estar vigilant moltíssim i així, és molt dur, i jo sé que, sincerament, va ser un dels llocs on tothom em va ajudar més, per poc em vaig emocionar moltíssim, i em van ajudar, la gent els altres que estaven a l'estand i tal, que em van veure sola, es van portar molt i molt bé, alguns em sembla que estan per aquí i tot, i ja fins i tot em vaig emocionar perquè estava cansadíssima, però sí, és veritat, per mi un estand és molt cansat, no? Perquè a l'estar jo ser responsable dels videojocs
doncs em cansa molt. Aleshores, si veig que hi haurà molta gent i que té èxit i així, doncs sí, hi aniré. Però ara per ara, si més no, hi aniré doncs, a veure coneguts, a passejar i a saludar. Però poca cosa més, Poca cosa més. I això que tinc jocs, Tinc 2 jocs, tinc 3 jocs publicats, sortirà un joc d'aquí un meset, sabreu alguna cosa del proper joc, i hi ha 2 jocs publicats aquest any, o sigui que siguen jocs, Sí hi ha jocs, però esclar, és que és molt esgotador, és molt esgotador per mi. Ens falten boles. I aquí falta una llum també, i aquí falta una llum també. Molt esgotador. I aquí hi ha com una espècie de... No? Bueno, aquí hi ha el mort. Voleu veure el mort? Oh, aquí hi ha el mort. Molt bé, aquí tenim el mort. Sí, són moltes hores, són 3 dies. Molt lleig, O sigui... A veure, està molt ben pintat, això sí. Però per ser un mort jo me l'hauria imaginat doncs, com molt més sanguinari, no? Molt més així, no? Molt més amb sang i coses d'aquestes, no sé, és molt... Com dic jo, és un joc molt soft. Sí. Necessito un soci, sí, un soci perquè treballi, també. No, al revés, ara estic fent encara... Estic fent a la inversa. Ara cada vegada faig els jocs més jo sola, soc més indie dev, ara. Soc més desenvolupadora independent jo sola. És al revés, no, és ben bé al revés. Però bé, ja vaig passar molts anys intentant buscar socis i no em vaig trobar, no vaig tenir ni socis i tal, ho vaig provar-ho, no vaig aconseguir encaixar amb ningú i no crec que sigui ara per ara, després de 8 anys, no crec que sigui el meu camí. Aleshores, doncs res, ara és més al revés, vaig més al revés. Oita que llest. Es podria negociar, però ja veuríem, a veure quan... Jo diria que aquí ja estaríem, no? Teníem aquí aquest armari, que havíem buscat molts objectes, i deixem de parlar de feina. Vull parlar més de feina. I juguem. I... Aquí hi havia una màscara. Aquí hi havia una màscara. Hi havia una màscara... Però no hi ha màscara. Aquí tenim això. Anem a mirar per aquí. Aquí hi ha la porta aquesta rara. Tornem a mirar per aquí. Potser podem trobar alguna cosa per aquí. Aquí hi havia Hi havia alguna cosa? Potser podem trobar per aquí? No? No? No creus que això funcioni? Tampoc? Una callada no té sentit? Ah, aquí sí, el destornillador. Aquí sí. No, això va a un altre lloc. S'ha de treure els tornillos. Això va a un altre lloc. On va? Aquí els tornills? Els tornills. On va? S'ha de treure... Ai. Ara. Jo ho volia fer jo, ja ho he vist. He sigut... On ja està? I això? A veure? Ole! Anda! I ara què? Què he fet? Ara la trampa de foc no tornarà a molestar-te. Ah, ja està, hem tallat la trampa de foc. Hem tallat la trampa de foc. La trampa de foc és la que havien de fer a les castanyes. Ho sento molt, haurem de fer les castanyes al forn de casa meu. No tinc llar de foc. Al forn de casa meu. Anem aquí mateix, podem anar aquí i passar! Ja podem entrar. És un ascensor, que sí? El microones, no, quin fàstic, el microones. Algú ha fet mai castanyes al microones? Ascensor! Vaig al carrer? Anem a mirar al carrer. Ei, està ben fet, l'art? Ara... Hi ha algú penjat a la dreta? No. Ep, brillantets? No. Sí. Correcte. Ei, moltes gràcies.
Correcte. Aquí res, i ja està. Anem a mirar fora, anem a mirar el pou. En aquest pou hi ha aigua, però no hi ha corda o... Bueno, però tenim una galleda, no? Ens falta una corda. Take it easy. I always wanted to ask you. Això pot anar al catxarro? Can you love a person so catxarro... much you could sacrifice your life for her? Ui, el Doesn't malo. really matter. Has tossegat? Heu sentit els secs? Al costat on hi ha els cargols hi havia dues rodones. Sembla que podien ser pel mando de la ràdio. Al costat dels cargols hi havia dues rodones. Però d'on m'estàs parlant ara? Si estem aquí al mig d'aquí que ens acaben d'ensorrar, el passadís està tancat, hauria de buscar una altra forma per entrar. No, mira, un garatge tancat. Quina sorpresa! Quina sorpresa! Aquí hi ha algú? A veure. L'òxid bloqueja la porta. Són bastant fàcils, Són bastant fàcils, Tot s'ha de dir. Almenys per ara són bastant fàcils tot. Ja està, està desoxidat i ho obrim. Mira, jo no soc, Jo no soc. Sin manos, sense mans. Hi havia un acudit, no? Que era un nen que anava en bicicleta, sense mans, sense peus, sense mirar, sense dents. Ja està. Necessito una corretja de goma per a aquest dispositiu. No tenim corretja de goma, però anem avançant. Les monedes, els cargols, on has tallat els cables per desactivar la trampa, però està molt lluny això. Perquè estem molt lluny ara d'aquí. Bueno, el que sí que necessitem aquí és una corretja de goma. Necessitem, en primer lloc, una corretja de goma, una corda per al pou. Una corda per al pou. Ah, una pala, tenim una pala. Ei, gent, una pala en un point and click és molt útil. És molt útil. Exacte. Jo me'n recordo que el vaig trobar en un llibre de primària tal, que hi havia el còmic allà, me'n recordo un llibre de... Diria que és de català o castellà, ni idea. Em sona més de català, però esclar, ja, com podeu imaginar, fa molts anys. No? Però em va fer gràcia a mi. M'agraden els acudits dolents, o sigui que... Aquí estem, doncs res, anirem una miqueta per baix, aquí estem encallats, ens falta, remember, un fil de goma i una corda, vale, si algú la troba, i tenim un botó de la ràdio, ens faltarà l'altre. Baixem, i ens faltarà algun altre. No sé, però dolents, però que no siguin ni masclistes, ni racistes, ni capistes. Ni capitalistes, ni comunistes, ni socialistes, ni politistes, no sé. Soc molt tiquismiquis, amb les bromes. No s'ho creguis. Soc gaire... Humanistes, també, tampoc, tots els istes, que no tinguin istes. Exacte. No ens perdem, no ens distraurem. A veure, anem a veure per aquí. A veure, aquí hi havia, tu has dit que hi havia alguna per aquí tu tens una habilitat molt observadora, aquí, això sí és veritat que me n'he adonat. Tenim el botó de la ràdio. Això és la ràdio, no? Tenim un botó de la ràdio, correcte. I amb una pala... Diria que ens falta un altre botonet de la ràdio. I de totes maneres no és gaire de crear aquest videojoc, no és molt complicat, És complicat muntar els puzzles, això sí. De totes maneres els puzzles no tenen cap tipus de dificultat, Ara per ara, almenys, a menys que hi hagi un increment de dificultat, que és molt probable,
Ara per ara és fàcil, és ben bé, està fet perquè ens enganxem i tinguem una bona història. Hi ha com això brillant, perquè suposo que hi ha més diari. L'estic passant dates, perquè... A veure, aquí no hi ha res més. Aquí hi ha res més. Suggerències, gent. Amb el llapis estava amagat tot. El llapis ha sigut terrible, el llapis. El llapis ha sigut terrible. A més, sabia que hauria d'estar com en el bastó, que estava en una cantonada, sabia que el llapis hauria d'estar, que l'amagaven així. Aleshores, sí, de totes maneres costava moltíssim, però és que no només costa moltíssim perquè és terrible, sinó és que, com sóc una mica fegata, vale? Jo ho reconec, no, em costa molt veure a mi, vale? M'hi costa molt veure, a més estic tot fosc i tinc miopia i m'hi costa. Aleshores, ja buscar una cosa de per si, vale? Si heu vist, estic així, mira, amorrada a la pantalla, a veure si es pot trobar. Segurament més endavant hi haurà un altre d'aquest tipus. Agraeixo que tu tinguis millor vista i que vosaltres tingueu millor vista i que es pugui continuar aquí, a veure, aquí no hi ha res, no? Sembla que no hi ha res. Jo vull una pistoleta d'aquestes, no una carrabina d'aquestes aquí. Sembla que per aquí no hi ha res. Anem per darrere. Aquí sembla que no es pot obrir aquesta porta. Hi ha una pala. Podem provar-ho? No passa res amb una pala. Aquesta no hi havia res, aquesta no hi havia res, aquí hi havia res. Tornem-hi. Doncs adverteixo, sempre em perdo. És una advertència que ja aviso a tothom perquè quan començo... I això que tinc un mapa, aquí hi ha un mapa. Veieu? Això és un mapa. A la que em començo a perdre i a desorientar-me, soc horrible. O sigui que, ànims? Per als que... No, ho dic molt en sèrio, Jo em perdia, quan estava jugant jocs de rol online, em perdia enmig de les muntanyes, enmig dels monstres, i sempre em mataven perquè em perdia i no trobava el poble. O sigui, era molt... Ai, us en recordeu? Amb la pala? No? Amb això no? Amb l'escombra, òbviament no, però... no sé. Encara queda pendent això, Mirem per aquí. Aquí hi ha encara això... Mirem per aquí una altra vegada, potser trobarem alguna cosa. Aquest sembla el collaret del Titanic. El pany brilla. El pany brilla. Hi ha moltes coses que brillen. Enrere. El pany brilla. No. Potser hi haurà alguna cosa per aquí? No sembla que hi hagi... Ah, hi havia alguna cosa aquí? No. Ens han quedat moltes coses pendents, Queden com moltes coses en pendents així. Mirem si hi ha alguna pista. O és que ha tornat a escapar-se. No puc passar per aquí. He de pensar en un altre camí. I amb la pala. Potser podem tirar a terra amb la pala. A ningú se li havia acudit. Tenim una pala. A veure... Aquí no hi ha res. Aquí sembla que no hi ha res. Almenys el piano. El piano aquest. I això, la peça de mosaic és... Ai, sí! Hi ha una cosa que està brillant, no? Però no està res. No, només si el senyor... No hi ha res, no. Em sembla, no sé. Anem a mirar si amb la pala podem obrir. Al pati hi ha dues coses brillants que no has recollit. Ja sóc al pati. Quines són les coses brillants que no he recollit? He recollit una pala. He collit ja una galleda aquí. Ja he deixat la galleda, però me falta la corda. Quines són les dues coses brillants? Aquí, correcte. Correcte. Una altra porta, un altre candau, un altre clau. Un altre clau que necessito. Vaja, quin horror. Quin horror, gent, un altre clau i un altre candau que necessito. Uau. D'acord. Provem de treure-ho així? Jo crec que no. Impossible. S'ha de donar la volta per aquí. Ahà. Un altre objecte que pot ser útil. Era aquest el que m'estaves dient? I això és una peça de mosaic.
de fusta. És una altra peça de mosaic. I hem trobat dues peces de mosaic de fusta que ens serviran per... Qui sap què? Qui sap què? Bueno, doncs res. Tenim dues peces de mosaic de fusta, però ens falta un cablet aquí. Mira, per aquí un altre cop. Que m'ha semblat? Aquí. Correcte. Falta una de les peces del trencaclosques. No? No sé, ja ho sé que no sembla que sigui això, però és que no sé què posar-hi, bàsicament. Brilla algú? Heu vist algú brillant? Aquí? No. S'ha de lligar amb una corda. No hi ha res més. Tot investigat, que sí, gent? Tot investigat, d'acord. Doncs res, connectem... Mirem si hi ha alguna cosa per aquí. I... A baixar. Estem una mica encallats, gent? Estem una mica encallats. Però bueno, què hi farem, tu? Coses de la vida. A la vida a vegades ens sentim encallats i després hem de buscar solucions per desencallar-nos. De totes maneres, ja hem anat avançant moltíssim, que ja està superbé, això. O sigui, ja són grans avanços i... Falta les parts per obrir aquesta porta. La porta del fons té un pany. La porta del fons té un pany en forma de vaca. Ai, de cabra, disculpeu-me. Però no sembla... Això va a un altre lloc. Ni idea. Gent. Què dius? És molt més guapa la partícula. És molt més guapa. No passa res. Tirem a pala. Això va a un altre lloc. L'escombra, anem. Cops d'escombra, a veure si desperta. Està mort, Està mort. Per als que no ho sapigueu, està mort. Busquem una pista, a veure. No hi ha res a fer, aquí no hi ha res. Aquí? No hi ha res. Aquí no hi havia res. Enrere. No hi ha res. Estic mirant pistes, gent, Ara sí que estic fent trampes. No hi ha res. Bueno, què, com ho veieu? Em sembla que no hauria d'estar per aquí un mosaic o alguna cosa. Mosaic. No, que va, aquí està tot molt... Està tot... Vinga, va, una pista il·legal, vinga. Pistes il·legals, sisplau. Pistes il·legals, vinga. Endavant amb les pistes. No, aquí està tot... Està tot avançat, aquí, Està tot avançat. No, gent. Anem al pati. Al pati i desencallem-nos una miqueta i... Veig el puzzle que hi ha a la porta derruïda. Aquí.
Això, nens i nenes, no ho feu a casa vostra, Si no, no fan gràcia. Però tampoc ens volem quedar... Sí que és veritat que tampoc ens volem quedar aquí molt de rato. O sigui que tenim aquesta... No? Enmig de les fulles. Enmig de les fulles. No. Enmig de les fulles ja hi havia un objecte. Ja l'he pillat. Aquí ja hi havia un objecte, aquí. I aquí també n'hi havia un altre. Ja els he pillat, aquests dos objectes. Que eren la peça de mosaic i després he pillat una pala per aquí, també. Torno al puzzle de la dreta. El puzzle de la dreta. Dreta? Aquí? És aquest el puzzle de la dreta. No? Puzzle de la dreta. A veure, hi ha aquest i després aquí hi ha un candau. Ja està, i no hi ha gaire res. A veure... Entro al puzzle de la dreta. A veure, necessitaré una mica més de descripció perquè jo no t'estic entenent, No t'estic entenent. Ens està fallant la comunicació, Ens està fallant comunicació aquí, avui tu i jo. A veure, puzzle de la dreta. Estic aquí al pati, vale? Estic aquí. Hi ha 4 puzzles. 1, 2, 3 i 4. El puzzle del pou. El puzzle del garatge. El que està al costat de la porta i el candau. Quin d'aquests 4? És que, si no definim, malament. El del costat de la porta. El del costat de la porta. El del costat de la porta és aquest. És aquest, que hi ha com aquest triangle. Bé, no? Correcte. Correcte, doncs aquí, el d'aquest triangle. Què més hem de fer? Amplio. Amplio? Faig clic. Diu que falten peces. Aquí a la dreta hi ha fulles. I hi ha el fil de la ràdio. Aquí, però aquí ampliat. Què dius? No sabia que hi havia... No sabia... És que... Però que rastreros, no? Que rastreros, és veritat. Per què hi fa aquí el peu de la ràdio? Per què hi fa aquí el punyetero peu de la ràdio? Però és que a més són tramposos. Són tramposos. Bueno, gràcies. Però són tramposos, no ho veus? No es fa, sembla que sigui un... No, això és trampa. Això hauria de ser trampa, això hauria de ser legal. Això hauria de ser legal, no m'agrada. No m'agrada. Vinga, anem a la ràdio. No m'agrada, hauria de ser legal això. Però il·legalíssim hauria de ser. Perquè sembla que sigui un quadre especialment per això i resulta que hi ha l'objecte dins el quadre. Dic, no, això no anem pas bé. La ràdio estava aquí? No estava aquí, enrere. Enrere. La ràdio estava aquí. Doncs col·loquem la peça de la ràdio, gent. He de trobar a la dreta l'element que complementa cada una de les de l'esquerra. Posa el botó vermell per combinar les peces. Tornem-hi. Has de trobar a la dreta l'element que complementa a cada una de l'esquerra. D'acord. No són tots iguals? No són tots iguals. D'acord, doncs... Així. Bé? Si em disculpeu, ara em sento.
D'acord? Aquest? Incorrecte, no. Us ho he dit, no? Que era miope? Sí o què? Fem aquest? No, però quasi, Però quasi, gent. Diria que és aquest hi ha una... Aquest és massa ample. Podem fer trampes, també. Aquest sí. Vale? Aquest més llarg, amb aquest... No. Sí, correcte. No. Aquest sí. Vale, continuem. Déu meu, quina paciència. Aquest? No. És una miqueta més... És una mica més curtet, no? Sí, home, em diràs tu. Tu digue-li això a un cec. Estarà tot ben apanyat. Aquest. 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 Ui, ja tenim... Ui, ja tenim When I una was a kid, I despejada. liked to collect halves of anything and make them into something whole. Until my father taught me about destruction. But I'm not my father, so I still collect Bueno, ja tenim una halves and clau make i també tenim una partícula que està bordant. Partícula? Particuleta? M'hauré de deixar 2 segons aquí i... Sí? Particuleta? Sí? Estem? Sí o no? Està aquí, Està aquí. Particuleta? Puges? Vols sortir en directe? Avui hi ha molta gent, Seràs una superfamosa. És una superinfluencer, Ja té 400 seguidors al seu Instagram. Superinfluencer, amb 3 mesos, 3 o 4 mesos. Doncs res, sembla que vaig a obrir-la perquè si no estarà cridant durant tota la nit. Un momentet. I ja tornem a estar aquí. Res, només he d'obrir la porta, no té gaire secret. Continuem, gent, Tu la segueixes? Què dius? Què dius? Doncs em diu que et doni les gràcies. Doncs res, tenim una clau. I em sembla que aquesta clau ja sabem més o menys per on podria anar, no? Hi ha un pany, no? I el pany jo crec que hauria d'estar per allà. No són tan... Bueno, a part de moments així en què quedes molt encallat, però jo crec que és una mica com de xot, no? Encallar-te només per una peça. La resta estava... Ja està, no té... És com... anar fent, no? És com així, és com molt bàsic. Ara per ara és bàsic el joc. Bueno, no té... Però sí que és veritat que tenia molt bones crítiques, no? Tenia un 8 sobre 10, un 9 sobre 10 així, i tenia bones crítiques. Potser més endavant es fa... Ui, ja hi tornem! Gent! Help me, please! Help me, please! A veure... Comencem! Un baló de rugbi, un guant de boxejador, una porta, trompeta, globus, raqueta,
corretja de goma, globus terraqui, m'encanten els globus terraqui, un trofeu, un micròfon, una torradora i un pneumàtic. Ho hem de buscar amb paciència i amb carinyo. I així ens donaran l'objecte que estem buscant. Vinga, gent. Ànims, ànims. Ànims, ànims. Mira, el que no m'agrada aquí és que no hi ha una segona opció. O sigui, és això o quedes encallat. Sabeu? No hi ha aquesta llibertat de si aquí no acabes de trobar un objecte, doncs tens altres recorreguts que pots anar avançant. I ara per ara això no ho estem trobant. És un puzzle lineal. Que està bé, és bastant fàcil. És bastant més o menys fàcil de fer això, perquè és lineal. O sigui que no és tan, bueno, fàcil, entre cometes, no? Però és laboriós, la paraula és laboriós, però no té una complexitat. Home, hombre! Bien, bien, bien. Trompeta a l'esquerra, prestatge de baix. Trompeta a l'esquerra, prestatge de baix. Trompeta. Trompeta. La torradora sí, la trompeta. Molt bé, molt bé, molt bé. Una raqueta. El premi? No? El premi. Una raqueta, una escombra. Què és això? Un globus? Molt bé. Una corretja de goma. La corretja de goma costarà, no? M'ha donat aquesta sensació. El globus terraqui. La raqueta. El micròfon. Un micròfon. Micròfon. M'encanten aquests micròfons. Un pneumàtic. Un pneumàtic? Allò és una porta de cotxe? Un pneumàtic. No, això no és un pneumàtic, això és una roda. Jeez, tia. Ens falta la porta, el baló, la pilota de rugby. Jo tinc un porquet d'aquests. La pilota de rugby. Unes ulleres. Porta, corretja de goma i pneumàtic. Sí, el baló de rugby, gràcies. Porta, correu de goma i pneumàtic. Porta, correu de goma i pneumàtic. Una porta? Com es pot perdre una porta? A veure? Com es pot perdre una porta? I una corretja de goma. Ja comencem, gent, ja comencem. La corretja al prestatge de dalt, penjat de la caixa. Corretja al prestatge de dalt, penjat a la caixa. Corretja al prestatge de dalt. Corretja al prestatge de dalt. Corretja. Molt bé. Enhorabona. Que crac, tio. La porta i el pneumàtic. El pneumàtic. La porta està aquí. Ah, és que ja la veia, a més. Dic, jo què fa una porta de cotxe? No. He trobat un objecte que pot ser útil. La corretja de goma. La corretja de goma serveix per obrir l'altra banda, gent. Aquí. Ho veieu? És que això és com més... És com molt bàsic, no? Pobrets, no estic pas destruint ni molt menys, està molt ben fet, Està molt ben fet i és complicat, això. Però sí que és veritat que no dona dos conyins. Això és molt... Doncs res, podem accedir ara a una altra habitació. Tot és lineal, sí. Que està molt bé, al final. Uau! You know, Sam, there was a time when I was also in love. I loved her so much until she betrayed me with my mechanic. That was when my artistic genius was born. I asked myself what life was worth with no love in it. The answer to this question is right before your eyes. Do you think your Anna is true to you? We'll find out soon. Un altre mort, gent.
El segon mort. Bueno, però els que no ho sabeu, estem buscant a l'Anna, la seva morfina. La seva mort de la seva vida que està promesa, em sembla que era promesa, que està aquí sequestrada per aquest senyor, que és considerat per ell un artista. Vale? Es veu que la seva parella li fotia el salt amb el mecànic, i el mecànic s'ha quedat aquí una mica mort. Bonic cotxe, per cert. Hi ha sang, això? A veure. Necessites una clau. Hi ha algú al costat de la roda del davant. Correcte. Oli? No? Acabem d'inspeccionar aquesta part d'aquí abans d'anar avançant. M'ha molt de gràcia aquestes portes. Què hi ha aquí? Un altre puzzle. Reiniciar. Un arc de Sant Martí. Mou les boles de colors a la part dreta del trencaclosques. Assegura't de que els colors coincideixin. Què he fet? Ah! No sé com ho he fet. Sabeu que no sé com ho he fet? Mou les boles de colors. No es poden posar. Quina fumada, no? Mou les boles de colors a la part dreta del trencaclosques. Vale. Assegurant que els colors han de coincidir. Vale, d'acord. Aleshores, ens hi podem quedar aquí, O sigui que hem de col·locar totes les boles col·locades, no? Em sembla que aquí, exactament, a la mateixa col·locació que a l'altra banda. Però, què passa? Passa que... Ah, que flipar! S'ha flipat, tiquis. Vale. Buah, aquí hi ha truco, no? Que sí, que hi ha truqui? No? No hi ha truco aquí, o què? Com ho veieu? Aquesta va aquí, aquesta va allà, la vermella hauria d'anar aquí. Uf, aquí hi ha d'haver truco, però vamos, és guai, Això m'agrada molt. Se'n diu puzzle, d'això. M'agrada molt. O sigui, aquí hi ha el verd. D'acord, aquesta ja hauria d'estar cap aquí. Doncs aquesta ha d'anar aquí. Per tant, aquesta ha d'anar l'última. Anar passant. Aquesta ha d'anar l'última. Posem-la l'última. Així ja la tenim. Que potser no va així, No sé... Hi ha d'haver un truc. No, aquí, perdó. Aquesta ha d'anar aquí. Per tant, hauria d'anar última, exactament, així. Vale, per tant, la posem per aquí i comencem a tocar aquesta vermella. Aquesta vermella, mira, fem una cosa, fem-ho al revés. Si la vermella ha d'anar aquí, la primera ho podem moure tot cap aquí. Ja està. Ja ho veig, gent, ja ho veig. Sí. Ara ho veig, gent. Ara, aquí. Aquí està. Aquesta no. Aquesta no. Pues tenim alguns altres conflictes d'interessos. Aquí el taronja, correcte. Correcte, gent, correcte. Molt bé. Ja està. És pillar, és pillar tranquil·lo, perdó. Disculpeu-me. Ara és aquesta. Molt bé. Ja està. Molt bé. Apa, en links.
Ja tenim el següent i ara haurem de posar el verd. Haurem de posar el verd. I ja el tenim. M'agrada molt, M'agrada. Sí. Aquí. Ale. No, aquí no. Correcte. Molt bé. Sí, m'agrada molt. A veure la foto. He trobat un objecte que pot ser útil. És una diapositiva. Es pot mirar? No. Ja està, hem trobat una diapositiva. No hi ha cap més objecte per aquí. Anem a mirar la porta, doncs. Anem a mirar la porta, sí, ho he pillat. Foc. S'ha enterrat algú. Esperem que no sigui la noia enterrada. Esperem-ho. Un arbre es mou. L'arbre és en 2D o 3D, aquest arbre? Què creieu vosaltres? Desenterrem-ho. És molt... Un martell. Una massa, perdó. You probably thought you were digging up something more interesting. Sí. Like a corpse. Exacte. You still don't understand that I am an artist, not a butcher. Do you? Doncs és un artista i no un carnisser, tu. Jo esperava un cadàver i m'he trobat un mazo d'aquests. Brilla algo a la barana. Barana. Quina barana? Aquí. Si apaguem el foc... La bola! Ara ens en falta una de bola, només. Sí... Ah, ja veieu el que hi ha aquí dins? Ja ho veig. Jo estic veient el que hi ha. Aquí. Hi ha un petit objecte. Jo ja sé on va això. Ens falta apagar el foc. Per apagar el foc ens faltaria una corda, lligar la corda a la galleda, i la galleda agafar l'aigua i utilitzar-la per aquí. D'acord? Aleshores el que necessitem és una corda. Exactament, és el del piano. Sí. No sé si ho podeu veure aquí a la imatge, però aquí sí es veu, és la del piano. És el simbolet del piano. No sé si... Vale. Massa? Jo li volia posar un mazazos aquí. Avui serà un dia meravellós. En el poble del costat hi ha un escultor que es fa anomenar Ruler. Ruler és un geni i el seu estatus sembla tenir vida. Les seves estàtues semblen tenir vida. Somio en crear obres tan boniques i superar el meu mestre. Ho sento en el fons de la meva alma, res. No hi ha rivalitats, no? A veure, una clau. No, aquí no. No volia per aquí. Tenim la corda, ara ja sabem com la corda podem anar... Podem anar aquí. I no tenim més espai, Aquí. Turn a faucet and water comes. You don't think about the work involved. But no one cares about that.
when a life is at stake. Molt bé, doncs ara tenim aquí el foc i em sembla que amb això epa ja podem apagar bé el foc i agafar l'objecte, disculpa, aquí. I tenim aquí la clau del piano, aquí està. I tenim aquí una altra clau que aquí sembla que hi hagi un engranatge, potser hi haurà algun engranatge per aquí. I... no, es pot girar. Ja pensava. Un cop de destral. Vale. Anem a pel piano, gent? La clau és del maletero, correcte. Sí, tens raó. La pinta clau del maleter. Watch out! If you scratch my car, I will scratch you know who. Don't tempt fate. L'última... la maleta. Una peça de casa de joguet. Molt bé, ja ho tenim. Ara tenim dos boles de billar, una casa de joguet, el piano. Ja se'ns ha desbloquejat diverses coses avui, o sigui que hem anat avançant, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, molt bé. Enhorabona a tota la gent que ha estat mirant i participant, perquè hem estat avançant una miqueta. Anem a mirar el piano. Em ve molt de gust mirar el piano. Ai, volem enrere, però no... I a veure què tal, perquè ja fa... Bueno, des del ben principi del joc que teníem aquí... We apologize for the inconvenience. All technical problems are now repaired. Don't quit your day job, Anna. But I'm sure Sam will appreciate your efforts anyway. S'han callat? No. Semblava que sí, no? Anem a mirar el piano, gent! Tan, tan, tan. Ja ho tenim. I couldn't remember where I dropped that little gadget. You're a real detective. El que sí que està molt xulo són els textos. A mi m'encanta els comentaris que està fent el dolent. Un canvi de control, molt bé. Podem tocar el piano? No podem tocar el piano. Doncs res, aquí tenim un desbloquejament. Aquí n'hi havia un altre. Hi havia les dues boles. Hi havia una màscara, perquè la màscara no. Hi havia les dues boles estaven aquí. Col·loquem les dues boles. La una i la 7, i sembla que tinguem un telèfon, me'n dóna aquesta sensació. Però i ara, què? Ordena les boles de billar, perquè coincideixin amb els números vermells de la placa. Pots canviar les boles de lloc si hi ha alguna línia que les connecti. Orden, d'acord. Buf! Buf! Buf, buf! Buf, gent! Com ho veieu? Ah! Uf! Es pot restablir? No es pot restablir. Gent! Ren carinyo, no, ara? O què? Sí? Sí? No sé si podrem aguantar, per avui, però bueno. Comencem pel principi. Aquí hi ha un 6. D'acord? Aquí hi ha l'1, estaria... Aquí estaria... D'aquí estaria aquí, d'aquí estaria... Aquí l'1 hauria d'anar cap aquí. Uf. Complicadet, complicadet. El 0 està aquí. Buah, Dios. Buah. Buah, gent. Mira, el bo d'això és que es pot... 8...
5, 4, on ets? 4. 7. Jo hauria d'haver-hi el 5. 5 hauria de ser cap aquí. Cap aquí. Quatre, 5, 7, 6, 9 i 8. El 9 ha d'anar aquí. El 8. El 8 està aquí. 3, 7, 1. 3. Tres, 7, 1, no. Ja m'ha semblat. És complicat, És complicat. 8, 7. El 8 està aquí. El 8 està aquí. I perquè arribi el 8 aquí? Perquè arribi, fem al revés, perquè d'aquí arribi el 8. Pot arribar a través d'aquí. Tum, tum, tum. Tum, tum, tum. Tum, tum, tum. Hòstia. I el 0 arriba aquí, gent. Bueno, endavant i que passi el que Déu vulgui, no? Com dic jo. A veure. Sí, això que anava bastant... Ho amb el 3. Bueno, és que el 2 també està aquí. Ara provem de canviar. És que hi ha una... El 7 sembla que estava aquí. El 5, 6, 7... Crec que s'ha de posar el 2 primer. He de posar el 2 primer? A on? Però a on? Com? No és la pregunta. No és a on, és com. Com? Perquè el 2 està aquí. El 2 està aquí i el 2 hauria de col·locar per arribar fins aquí o bé ha d'arribar fins aquí. Fins aquí. Aquí, d'aquí, d'aquí. Aquí, d'aquí, aquí. I aquí ja no. No, per aquí no. D'aquí. Bueno, és que potser s'haurà de fer així. I d'aquí a aquí. I d'aquí a aquí. Ja tinc el 2 aquí, per exemple. Encara que se m'hagi barrejat una mica no passa per res. Es pot tornar a ordenar. 2, 4, 5, 7, 2. Sí. Exacte. Després, de totes maneres, això no resol la resta, No sé com ho veus. No sé com ho veus. Amb l'1 s'ha de fer el mateix, veurem. Sí, és que aquestes 3 són els únics que permeten canvis, em sembla a mi. Perquè per arribar fins aquí sí s'ha de passar per aquí, sí. Però que sàpigues que després canvia el 2. Sí. Sí. Per aquí va la cosa. 2, 3. 3. Està costant, Aquí està. Aquí... També estic cansada, Sí, és veritat que estic cansada. Fem una cosa, ho deixem avui aquí, d'acord? Ho deixarem avui aquí. I perquè avui porto cansament fort, i ho deixem ara avui per aquí, i així anirem demà una miqueta més frescos.
I tancarem i descansarem una miqueta més, i així, i espero que us hagi agradat. A mi m'ha encantat, crec que hem avançat moltíssim, m'està agradant. M'em pica una mica que sigui lineal el videojoc, però també té el seu atractiu. No significa que sigui dolent, sinó que estava molt acostumada que els puzzles, no? Com per exemple les aventures gràfiques o point and click, alguns points and click et permeten doncs, anar a doble direccions, que en aquest cas doncs, sí que et permet, però no gaire, és bastant lineal. I no dic que estigui malament, sinó que dic que és una característica que no contemplava. Aleshores, dic que res, pararem, ara deixarem una mica anar se'n vai aquest puzzle i dic que moltíssimes gràcies a totes les persones que esteu aquí. Si us ha agradat, subscriviu-vos, també doncs, ja us ho dic, estic doncs, cada setmana, estaré aquesta setmana jugant aquest joc de terror i res, descanseu moltíssim, ens veiem demà a les 10 aquí, se'ns falta, i bona nit, adeu, bona nit!